órdenes que tenemos son de aguantar y aguantar, porque la situación que se está viendo, yo creo que lo que está buscando la situación allí es algún herido grave, muy grave o muertos. Són les paraules d'un agent de la Policia Nacional. Demanen que els deixen fer el seu treball a Barcelona. Avui els sindicats de la Policia Nacional han eixit als carrers de València per demanar una resposta del Ministeri davant del que consideren que estan patint els seus companys a Catalunya. És una de les notícies que destaquem en portada, però este dilluns, dia 21 d'octubre, ens deixa més titulars que analitzem en 7 al dia. Demà arriba a la Comunitat Valenciana una dana que, segons les previsions, no serà tan intensa com la registrada el passat setembre. València es posiciona al capdavant del circuit de mitges maratons de tot Europa. Ya ha comenzado a entrar al Valle de los Caídos la maquinaria pesant que haurà de retirar la llosa de pedra de 2 tones que tapa la tomba del dictador al costat de l'altar de la Basílica. Com ha confirmat el govern, serà este dijous 24 d'octubre a les 10:30 del matí quan es procedisca a exhumar les restes de Franco que seran traslladades al Panteó de Mingo Rubio. Una exhumació que es produirà a 10 dies escassos de l'inici de la campanya electoral de les pròximes eleccions del 10 de novembre. Nosaltres hem volgut preguntar als partits que formen part de les Corts Valencianes com valoren esta data, esta quasi coincidència de l'exhumació de Franco amb unes eleccions generals. Respecto a la legalidad, se han cumplido todos los trámites para que fuera un proceso que no tuviera absolutamente ninguna grieta ni ninguna posibilidad de recurso. Han hablado los tribunales y ahora no queda más que cumplir la voluntad de los tribunales, que por cierto fue primero la voluntad del Parlamento español. Tenemos antecedentes de que cuando el Partido Socialista quiere movilizar a sus masas, saca cosas del pasado, en vez de mirar al futuro y hacer política por los españoles y por las comunidades autónomas y por los territorios. Y Franco lleva muchos años enterrado y muerto, y rescatar muertos lo único que hace es levantar tensiones y perder el objetivo de lo que verdaderamente es importante. Bueno, yo creo sin duda que el Partido Socialista está usando el gobierno para hacer campaña electoral, pero en este caso hay una sentencia de los tribunales de por medio que se ha producido cuando se ha producido y por tanto no creo que haya relación entre la exhumación de Franco y... I continuem parlant en clau nacional per detindre la mirada a Catalunya. I és que avui els agents de la Policia Nacional a València han demanat que els disturbis de Barcelona siguin considerats terrorisme. Així ho han exigit els principals sindicats de la Policia Nacional a les concentracions que s'han desenvolupat a les portes dels seus centres de treball al llarg de tota la Comunitat Valenciana. Els agents han reclamat a la Fiscalia General de l'Estat que s'impliqui en la lluita contra el terror i els deixen actuar amb més contundència. Afirmen que no es pot consentir que la segona ciutat d'Espanya estigui patint esta onada de violència i que és necessari intervindre amb la mateixa tècnica i fermesa que es faria en qualsevol altra part de teniendo medios para poder estamos muy limitados en nuestras actuaciones a nivel político y teniendo medios para poder actuar en debidas circunstancias no se nos está dejando trabajar. Las órdenes que tenemos son de aguantar y aguantar. En estos tiempos que corren de democracia no se nos había visto un volumen de violencia tal como el que estamos sufriendo allí, porque la situación que se está viendo, yo creo que lo que está buscando la situación allí es algún herido grave, muy grave o muertos. I precisament sobre la situació a Catalunya també s'ha pronunciat el portaveu de Ciutadans a les Corts Valencianes. Llega tarde porque esto no se arregla con visitas, se arregla aplicando el 155 y quitando del poder a un presidente, Torra, que dice apreteu a los CDR, que son los que estaban preparando bombas, y que además se pone ni más ni menos que en vez de a defender a los catalanes a cortar las carreteras, en persona. Yo creo que eso es algo que no se ha visto nunca en la vida y lo que tiene que estar haciendo el presidente Sánchez es olvidarse de que gracias a Torra es presidente y ponerse a presidir a todos los catalanes y a todos los españoles defendiendo la democracia.
Toni Cantó ha fet aquestes declaracions després de reunir-se amb el president del Port de València per a conèixer els detalls del projecte d'ampliació. En aquest sentit, Cantó ha considerat perillós que el nacionalisme posi en perill infraestructures tan necessàries com és l'ampliació del Port de València. Y nos parece peligroso que de nuevo el nacionalismo que gobierna con el PSC valenciano ponga en peligro algunas infraestructuras que para nosotros son capitales. El puerto de Valencia, su ampliación no tiene ningún impacto, esa ampliación sobre el medio ambiente de la comunidad valenciana, y es absolutamente reprobable que un partido como Compromís utilice argumentaciones falsas, como ya hizo y lo dijo la justicia la semana pasada en el tema de Intu Mediterráneo, para paralizar inversiones que son fundamentales para crear riqueza y empleo en la Comunidad Valenciana. Bueno, no tengo ninguna versión. Es una interacción más con un cliente más. No, que yo sepa, aquí no se trata de ahora de hablar del fraude de la AMT. Además, no es nuestro cometido. Així s'ha expressat el director territorial de CaixaBank en la Comunitat Valenciana. Ha afirmat que l'entitat no ha obert cap mena d'investigació ni mesura disciplinària en el personal després de l'acusació de l'empresa municipal de transports de València d'eixa presumpta responsabilitat en el cas del frau de 4 milions d'euros en l'empresa municipal de transports. Unes declaracions que ha fet durant la inauguració de la nova oficina All-in-One que s'ha obert a València. És la nova oficina de CaixaBank en la ciutat i la primera de les moltes que s'instal·laran a tot Espanya. Un espai on s'unís el millor del món digital amb l'atenció personalitzada dels gestors que treballen físicament en l'entitat. Quizá podríamos denominar un concepto de digital diciendo física, parte física y parte digital. Nos hemos dado cuenta de que cuando un cliente quiere solucionar temas del día a día, pues va más por los canales digitales, pero cuando tiene que solucionar temas importantes todavía el canal físico tiene mucha importancia. Amb 2.200 metres quadrats, esta oficina All-in-One reuneix a un equip de 80 gestors que donen servei a 17.000 clients de tots els segments de negoci que compta CaixaBank. Estas oficinas, los directores de cada banco que hay aquí dentro, ¿no? Porque hay distintos bancos, no tienen despacho, se atienden mesas redondas con unas tablet que evidentemente están conectadas con una red wifi, y después hay otro sistema que también se aplica en estas oficinas de checkout, es decir, cuando el cliente sale de la oficina, pues recibe unos mensajes y se le pregunta por la percepción que ha tenido. La tecnología ocupa un espai destacat en esta oficina, que compta amb caixers automàtics que funcionen amb reconeixement facial. Un afegit més per fer encara més atractiva l'experiència del client. I la innovació és clau per a les empreses valencianes. Així s'ha posat damunt la taula en la reunió del Consell Valencià de la Innovació que s'ha celebrat a Alacant. En esta cita, el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha advocat per aprofitar les sinergies amb la ciència i l'acadèmia per afirmar la presència de la innovació en l'economia productiva i continuar avançant cap a l'economia del coneixement. Puig ha ressaltat que la Generalitat està posant tots els instruments al seu abast per a fomentar la transformació del coneixement a l'economia valenciana. Les empreses de la Comunitat Valenciana avui estan més preparades que hace 4 años para este nuevo momento. Y que, a pesar de todas las dificultades, el año pasado exportaron 30.000 millones de euros, cifra récord de exportaciones de la Comunidad Valenciana. I continuem parlant d'economia, ja que este dijous se celebra la 12a edició dels Premis EBAP de l'Associació d'Empresàries i Professionals de València. Per explicar-nos tots els detalls i per parlar sobre la situació de la dona en l'empresa i en el treball, està amb nosaltres Amparo Martínez, secretària general d'EBAP. Amparo, moltíssimes gràcies i bona nit. Moltíssimes gràcies a vosaltres per invitar-nos i bona nit. Es celebra este dijous i s'agala la 12a edició dels Premis EBAP. Què s'ha decidit? Què té d'importància per a premiar enguany? Enguany la importància és la mateixa que sempre, o sigui, que nosaltres premiem a dones que són referents en el seu àmbit professional i que responen als nostres valors de l'Associació de la Diversitat, Integritat, Professionalitat, i enguany introduïm un nou premi, el de Jove Talent.
Jove Talent. ¿Aleshores són cinc categories? Cinc categories, sí. I ja se saben les premiades o se sabran i s'agalen? No, ja se saben les premiades. Les premiades són Teresa Busto, que és una dona molt emblemàtica en el seu camp, perquè enguany li donem el Premi de la Diversitat, però és, bueno, és la directora de la factoria d'Airbus comercial en Illescas i, a més, preside una associació que li diuen Elles Vuelan Alto. Vale, el segon premi, bueno, no segon premi, l'altre valor que ens representa és el de la professionalitat, que és per a Marina Berenguer, enguany. És presidenta de l'associació, estic llegint-lo per a no oblidar-me, dir-lo bé. Sí, correcte. És presidenta de la Societat Internacional de Transplante de Hígado i és patòloga així en l'Hospital de la Fe. El premi enguany a la integritat és per a Teresa Gisbert, molt coneguda en el nostre àmbit de la Comunitat Valenciana també, perquè és la fiscal superior de la Comunitat Valenciana i té una trajectòria en l'àmbit jurídic molt ampla. El quart premi enguany és un nou premi perquè és el premi de Jove Talent i és per a Belén Franch. És una jove científica, és valenciana, per supost, professora de la Universitat de Maryland i investigadora de la NASA. I això no és poc. I el premi que nosaltres sempre donem en més d'afecte, que és el Premi a l'Associada, que enguany és per a Rana Etzedine El Sayed, és una companya nostra que és vicepresidenta també en la Federació Nacional d'Empresàries i és CEO de dues empreses, en Finixia i en Benissur. Aquestes són les premiades i poseu damunt la taula el que tu dius, visibilitzar el paper de la dona en l'empresa. Estem ja 2020 a punt d'entrar. Continua sent necessari visibilitzar el paper de la dona en el món empresarial? Sí, continua sent completament necessari. Malauradament sí. Sí. És necessari todavía seguir visibilizando el papel de la mujer como en cualquier otro de los ámbitos. Nosotras desde EVAP lo que intentamos es visibilizarlas en los espacios económicos y profesionales y todavía, bueno, pues lamentablemente, como has dicho, queda un camino todavía muy largo que recorrer y muchas iniciativas que abordar para conseguir posicionar a las mujeres en todos los ámbitos y tener siempre como referentes femeninos también en cualquiera de los aspectos de la vida. ¿Ho tenim més difícil les dones, sobretot en l'entorn empresarial, és més masculí, no? Sí, es más masculino el entorno empresarial. Siempre los hombres han tenido una forma de liderar las empresas y los modelos de negocio también han ido acompañados a esa forma de liderazgo, pero esto está cambiando. De un tiempo a esta parte, cada vez son más las mujeres que se incorporan en las direcciones. Desgraciadamente, todavía ni tan siquiera se cumplen los requisitos o las premisas que ya marcó en su día Vivian Reding, de que las mujeres, empoderar a las mujeres a los consejos de administración y consejos de dirección, llegara a una equivalencia del 2020. Pero sí que es cierto que se va viendo ciertas transformaciones en los modelos de liderazgo cuando se incorporan esas mujeres que tienen un estilo de liderar diferente a los hombres y cada vez, bueno, como he dicho, se van incorporando más, pero bueno, hoy en día todavía siguen muchos patrones masculinos en el ámbito empresarial. No obstante, hemos de decir que desde luego desde EVAP, que estamos siempre apostando por visibilizar y por posicionar a la mujer en el ámbito económico profesional, hemos hecho y venimos haciendo de un tiempo a esta parte una labor importante de empoderar a estas mujeres a los puestos de toma de decisión, como es el caso, bueno, pues de cámaras de comercio, elecciones en colegios profesionales, sin ir más lejos, en la Confederación Empresarial de la Comunidad Valenciana actualmente es la primera presidenta de Valencia, la provincia de Valencia, coincide que es nuestra presidenta de EVAP. Como digo, desde EVAP llevamos una trayectoria, un tiempo ya realizando acciones para ir empoderando a estas mujeres y que vayan ocupando esos espacios de toma de decisión para que luego se puedan producir desde dentro esas transformaciones, ¿no?, en los modelos empresariales. Has parlat de les dones que fan que la empresa tinga una manera diferent, ¿no?, de lideratge, ¿no?, un lideratge exclusiu femení. Traslladem-ho a la política, perquè molts polítics han comentat que, això ho han dit, per exemple, Isabel Bonig, que és presidenta del Partit Popular a la Comunitat Valenciana, ha dit que si foren dones les que estigueren en el govern, possiblement ja s'hauria arribat a un acord i no s'haurien de convocar noves eleccions. Tu creus que així, les dones tenim alguna cosa especial que ens fa que arribem a acords, que tinguem una forma de dirigir les empreses diferent?
Yo creo que sí, creo que las mujeres tenemos una forma de gestionar diferente. A la hora de comunicar, comunicamos también de manera diferente. A la hora de resolver, somos mucho más resolutivas, somos mucho más prácticas y creo que somos más capaces de llegar a acuerdos, ¿vale? Que los hombres. Igual, estoy en ese sentido, a favor sentido. De esa opinión, ¿no? De que sí, se podría haber sí. evitado esta situación. Creo que sí, creo que se podía haber llegado a algún tipo de acuerdo si fueran más las mujeres que hubieran estado en esta situación política. I fa falta també més dones en la política, per exemple, no sé si des de les institucions, poder acabar en aquesta bretxa salarial? Sí, a ver, el tema de la brecha salarial es un tema que nos afecta a todos y a todas, ¿vale? El tema de la brecha salarial es un tema que pasa por una mayor implicación en el diálogo social de mujeres que estén al frente en las grandes empresas, en las negociaciones de los convenios, mujeres que desde dentro de lo que es la patronal también vayan introduciendo cambios a la hora de sentarse en ese diálogo social. Desde el punto de vista político, también se necesita legislar algún tipo de iniciativa que haga mucho más transparente el tema de las retribuciones, pero sobre todo también hace falta tener no solamente una legislación que conduzca a que las empresas tengan mayor transparencia en el tema retributivo, sino que además un cuerpo de inspección que vele porque la normativa se cumpla. Porque es fundamental que exista ese cuerpo de inspección. Ya tenemos varias iniciativas en Europa, como es el caso de Islandia, como es el caso de Alemania, que van un poco en esa línea, o el modelo francés, ¿vale? Pero creo que sí, creo que quiero decir que hace falta tanto las instancias como el ámbito político que se sienten y que de alguna forma tanto se legisle como que se incorporen medidas en el diálogo social para acabar con la brecha salarial. Acabar en esa brecha, que les dones tinguen més protagonisme les empreses. Quina evolució parlaries? Se va poc a poc, més lento del que seria necessari en esa incorporació, ja no la dona en l'entorn directiu, sinó en tot l'entorn empresarial? A ver, yo creo que se va evolucionando en positivo, ¿vale? Sí que es cierto que, bueno, pues la crisis no ha favorecido para nada, ¿vale? El tema de la minimización de esa brecha salarial, porque venían siendo las mujeres las que ocupaban mayoritariamente el porcentaje más alto de contratos a tiempo parcial eran de las mujeres. La crisis de alguna forma ha perpetuado esa parcialidad, ¿vale? Y en el tema de las directivas, que realmente es donde más brecha salarial existe, ¿vale? Nos hemos estancado, ¿vale? Sí que ha habido anteriormente a la crisis como un pequeño impulso en la incorporación de mujeres hacia los puestos de toma de decisión, ¿vale? Ahí tenemos las empresas del IBEX, y si observamos la evolución, vemos como que está estancada esa evolución en la incorporación. Porque son los únicos datos oficiales con los que podemos comparar. Efectivamente, luego hay estudios secundarios de otras entidades, de consultoras que nos ofrecen otro tipo de datos con fuentes propias, ¿vale? Pero si hablamos de los datos oficiales, el IBEX, o sea, en este caso, o sea, hay un estancamiento en cuanto a la incorporación de mujeres. ¿Qué pueden hacer? ¿Tú parlaves de impulsar a nivel político o es cuestión más de concienciar a los que vienen de arrere? A ver, sí, ahí hay iniciativas, de hecho hay también escuelas de negocio que están tratando también de impulsar la incorporación de mujeres a través de sus programas formativos. Yo creo que es un conjunto de muchas medidas, de índole político, de índole educacional, del diálogo social, tanto de la patronal como de los agentes sociales, ¿vale? Yo creo que es un conjunto, no podemos decir que una sola medida te garantice que esa brecha salarial vaya a desaparecer, ni muchísimo menos, sino que yo creo que es un conjunto de todas esas medidas. Parlem, retomem un poquet la entrevista i els premis i la gala que fareu este dijous. Que estem totes invitades. Tots convidats. tots a la gala per reconèixer el treball de les dones empresàries. I és que la EBAP forma part de la Business Professional Women. M'agradaria que comentares per a finalitzar esta associació, este col·lectiu. A veure, nosaltres en EBAP pertencemos a una red internacional que és la més antigua del món, o sea, la Business Professional Women, que además fue creada a principis de 1900, a principios del siglo XX. Realmente es una red que, si me permites, antes de explicarte lo que es la red, te diría que las mujeres trabajando en red somos mucho mejores, ¿vale? Entonces, esta es una red de redes, ¿vale? Las mujeres cuando trabajan en red se empoderan.
tú sientas, siempre decimos lo mismo, en una mesa, alrededor de una mesa, tres mujeres y salen más empoderadas que han entrado. Con lo cual, este es un modelo, el de la Federación, el de la Business Professional Women Internacional, es un modelo que es una red de redes. Nosotras pertenecemos a una federación nacional, que a su vez esa federación nacional forma parte de la región europea y a su vez forma parte de la internacional. Estamos en más de 110 países, ¿vale?, del mundo, en todos los continentes, con lo cual se te abre un abanico de redes y de posibilidades altísimo, pero altísimo. En estos momentos, o sea, EBAP tiene la vicepresidencia de esa federación española, por eso te he comentado al principio, que la premiada este año de nuestras asociadas es la vicepresidenta de la federación. Y bueno, eso nos da a nosotras también mucha más fuerza para que nuestras asociadas conseguir que se impliquen en la forma de gestionar que tiene la federación, que es a través de los grupos de trabajo, de los comités, ¿vale? A su vez tenemos eventos tanto europeos como internacionales que retroalimentan y de alguna forma te hacen conocer cómo está la situación de la mujer en el resto del mundo. Participas en iniciativas o proyectos de carácter internacional que luego redundan nuevamente, quiero decirte, en nuestro territorio. Creo que es un abanico de posibilidades abierto tanto al conocimiento y a también un poco pues integrar esas situación y esa perspectiva de la mujer a nivel internacional. Doncs moltíssimes gràcies, Amparo Martínez, secretària general de EBAP, i que vagi molt bé i sa gala de dijous. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Nosaltres continuem en Set al dia amb més continguts. I prop de 1.000 corredors participen en la pujada al Castell de Sàtiva. La capital de la costera ha celebrat este cap de setmana l'última de les etapes del circuit de carreres de la Diputació de València. Els corredors han recorregut els llocs més emblemàtics del municipi en un total de 10 quilòmetres. A més de la prova adulta, els més xicotets de la casa també han participat en esta jornada esportiva amb una prova adaptada en la que han participat prop de 200 xiquets. I continuem parlant d'esports perquè a partir de 2020 València s'uneix al circuit Superhalbs, una nova aliança que reuneix a les 5 proves més boniques del món sota la mateixa marca amb l'objectiu de promoure les carreres a peu, l'esport turístic i també conscienciar sobre el medi ambient. Lisboa, Praga, Cardiff, Copenhague i València, ciutats europees i amants del running que a partir de l'any que ve tindran més en comú. Seran les 5 seus d'un circuit especial de les millors mitges maratons del món, l'anomenat Superhalbs. És un poco a imagen de lo que han hecho las majors con el maratón, con los maratones, donde hemos visto que hay un gran número de corredores que intentan correrlas todas, correr todas las que pertenecen al circuito. Como ese circuito de major concierne los maratones, pues hemos pensado que a nivel europeo, para que las distancias, llamémosle turísticas, sean inferiores y sean cercanas a aquel que quiera correr, pues hacer un circuito de medios maratones europeos. Els corredors tindran accés a una Super Running Experience, que inclou múltiples beneficis i l'oportunitat de veure els seus noms inscrits al Mur de la Fama. De alguna manera promocionar o hacer o impulsar que los corredores corran esas 5 carreras con un diploma especial, una medalla especial, etcétera, en 3 años. O sea, tendremos inclusive unas inscripciones conjuntas, de manera que los corredores que quieran apuntarse a ese reto, por llamarlo así, podrán hacerlo desde cualquiera de las inscripciones de una de ellas. El circuit Superhalbs, que unirà a partir de març de 2020 les 5 millors mitges maratons del món, preveu atraure a 100.000 nous corredors a la ciutat de València. I la Catedral de València no derrocarà la seva façana neoclàssica.
Així ho assegura l'última resolució de la Generalitat Valenciana, en la que no s'autoritza seguir avant amb el projecte de recuperació de la coberta de la cúpula. Segons l'escrit, els elements arquitectònics que formen i que es demolirien formen part del monument valencià i afixen un valor històric que no pot destruir-se. La part que s'anava a enderrocar, concretament, és un mur del segle XIX que tapa l'avís gòtic de la catedral, una part de l'edifici que forma part de la història d'aquest monument declarat bé d'interès cultural des del 1931. I parlem ara de cinema perquè l'actriu Carmen Maggi ha rebut el Premi d'Honor del Festival de Cinema Antonio Ferrandis que s'ha celebrat este cap de setmana a Paterna. El Gran Teatre de Paterna s'ha il·luminat per les estrelles del cinema. Catifa roja per celebrar la quarta edició d'un festival de cine que porta el nom de l'il·lustre cineasta Antonio Ferrandis. Que las administraciones públicas debemos apostar fuertemente por la cultura, en este caso por el cine, por todo lo que conlleva el cine para Paterna. Sabéis que bueno, el primer Oscar que recibió el cine español pues tiene un claro protagonista que es Antonio Ferrandis, el ilustre paternero Antonio Ferrandis. Y por lo tanto yo creo que el éxito está claro, viene muchísima gente, además con más ganas. En Wine la gala ha reconegut la trajectòria de l'actriu espanyola Carmen Maggi, guanyadora d'un Premi Goya en 2014 pel film Ocho apellidos vascos. Maggi ha visitat Paterna per rebre este reconeixement. Estoy muy contenta, siempre es muy de agradecer y sobre todo cuando hablan de tu trayectoria, que tomas conciencia de que ya llevas un tiempo en esto y totalmente agradecida a que hayan pensado en mí y espero volver más por el festival en calidad de lo que sea, ¿no? Siempre lo apoyaré profundamente y me encanta formar parte de la historia del Festival de Paterna, absolutamente, y con el nombre de Antonio Ferrandis por medio, que es un referente para todos los actores, al menos para mí lo ha sido. Durant la gala, conduïda pels actors Mari Porcar i Omar Ruiz, també es va donar a conèixer els guanyadors del concurs de curtmetratges en la seva quarta edició del festival. En la categoria de ficció, la vencedora va ser Carlota Pereda, amb Cerdita, mentre que en la categoria de jove realitzador, el seleccionat va ser Estigues tranquil, de Jesús Díaz Morcillo. I sí, alerta taronja en el nord de la Comunitat Valenciana degut a aquesta dana que començarà a afectar el nostre territori a partir de demà. Per conèixer l'última hora i com ens afectarà aquesta depressió aïllada de nivell alt, contem al telèfon amb el nostre meteoròleg Jovi Esteve. Jovi, bona nit. Conta'ns què ens espera per als pròxims dies. Seguim molt pendents de la presència d'una dana o gota freda pròxima a la nostra comunitat que de cara a esta pròxima nit reactivarà les precipitacions d'una manera més extensa i més general a la nostra comunitat. Avui aquestes precipitacions estan centrant-se de moment en les comarques de la Marina, també a la Safor, quantitats que no estan donant problemes. Ara bé, de cara a esta pròxima nit el vent canviarà de direcció, rolarà a component marítima, això farà que l'atmosfera estigui més inestable i com que la inestabilitat més forta estarà en el mar, este gir a component marítima dels vents farà que alguns nuclis puguen entrar cap endins de terra i que puguen ser localment forts. Insistim, les precipitacions afectaran a més comarques, puntualment podrien ser fortes, però no sembla que tindrien la persistència i la continuïtat que van mostrar fa més d'un mes a la nostra comunitat i que va donar tants problemes, ni fins i tot tampoc la torrencialitat d'aquell episodi. No pareix que sigui una dana ni tan explosiva ni tan potencialment perillosa, però compte perquè en aquestes situacions sempre pot botar alguna sorpresa. Demà, com dèiem, la situació vindrà definida per esta pròxima nit en què les pluges afectarien especialment a la meitat sud de la comunitat, sobretot províncies de València i Alacant, i demà, a mesura que avança la jornada, aquestes pluges es focalitzarien més en la província de Castelló, on està activat la vista taronja per pluges que podrien acumular fins a 100 litres per metre quadrat en apenes 12 hores. Sembla que s'està la zona més delicada en aquest episodi, la província de Castelló, i on hi haurà que estar més pendents al llarg de demà dimarts. A partir de dimecres es desdibuixa esta
esta dana, este embolsament d'aire fred en altura, anirà debilitant-se, desplaçant-se cap endins del Mediterrani, i a nosaltres pràcticament la situació en quant al risc ja baixarà moltíssim, ja no tenim ninguna perillositat, la situació estarà, tot i que l'oratge encara continuarà insegur, ja no esperem el risc de pluges que podien tindre esta pròxima nit i que serien localment fortes. La resta de la setmana, insistim, oratge una miqueta més inestable, però lluny de la perillositat que podran tindre en alguns punts esta pròxima nit i demà dimarts aquestes precipitacions. Doncs a mi sus consells de tindre molt de compte a missa pluja que caurà en les pròximes hores. Anem a veure què ens espera pel que fa a l'oratge, i és que tindrem molta inestabilitat, ja ho diem, precipitacions que encara que no tindran aquesta intensitat de la dana del passat setembre, sí que podrien arribar a acumular fins a 200 litres per metre quadrat. Sobretot serà en la zona nord de Castelló, encara que no hem de rebuixar que tots aquests ruixats arriben a tota la Comunitat Valenciana. A les mínimes ja es notarà aquest temps de tardor, i pel que fa a aquesta continuïtat de la jornada, de nou la pluja. Màximes prop dels 20 graus, no seran més per damunt d'estos valors. I per als propers dies, aquesta dana ja ens abandonarà, ens afectarà dimarts, però no la resta de la setmana. Encara que dimecres estarà l'oratge inestable, ja dijous i divendres el sol començarà a fer-se un forat en el cel per tal de deleitar-nos de cara al cap de setmana. Però ho anirem veient en les pròximes jornades. I ara acabem el nostre informatiu amb unes imatges, i és que en el bioparc estan d'enhorabona. Ha nascut una nova zebra. Estes són imatges d'eixe naixement. Esta setmana ha nascut la segona zebra en el que va d'any. L'evolució de la xicoteta zebra està sent molt positiva i natural. Les imatges podem veure-la seguint a la seva mare i mamant amb tota normalitat. Este nou naixement continua situant a Bioparc com una reserva genètica d'esta emblemàtica espècie africana, inclosa en la llista roja de la Unió Internacional per la Conservació de la Naturalesa com una espècie quasi amenaçada. I amb aquestes imatges els diem adeu. Recorden que demà a la mateixa hora, a les 8:30 de la vesprada, tenen una nova cita, ací, en 7 Televalencia.